Caram! Hola. Quina sorpresa. I a sobre... A sobre amb sorpresa. Com estàs? Molt bé. Quant de temps? I tant. Quants anys? 20. Ostres. Doncs ara sí, fixa-t'hi. Jo em pensava que no et coneixeria ni de broma. El teu nom no el recordava. I llavors vaig tenir la curiositat d'anar a secretaria i buscar la teva foto. Com t'ha anat? Doncs bé, vaig fer història i més tard, després, vaig fer biblioteconomia i documentació i també he fet classes d'història. Però classes... A primer d'ESO. Amb gent molt joveneta? Sí, mira. I com t'ha anat? Què t'ha semblat? Doncs la veritat és que, si els motives, els nens són encantadors. Adorables. Jo aquest any estic disfrutant moltíssim perquè tinc un curs de primer de l'ESO. N'hi ha 33 i són com sargantanes. Són espaviladíssims i qualsevol cosa que els hi dius et responen immediatament i és una meravella. I sempre tenen molta curiositat per saber i perquè els escoltis. Sí, perquè els opinar. escoltis, exactament. Igual que feies tu amb nosaltres. Allò del primer dia de classe, va, mirem per la finestra perquè no ens posarem a parlar dels egipcis si no sabem en quin món vivim, oi? Vinga, va. Eren 3 o 4 hores, però et semblaven 5 minuts. No tenies temps d'explicar tot el que... No devia ser per això que vas fer història. Sí. Oh. Una frase que vas dir, que no sé en quina classe o on, tu estudia el que vulguis Esclar. i treballa on puguis. I al final és que és això. Apassiona't i persegueix un somni. Ara, per exemple, quan el Patarró jo ve a l'institut sempre els hi diu el mateix. No penseu en els diners, penseu... I és que és molt difícil ser feliços. Esclar. Si descobriu una passió, perseguiu-la al màxim. Encara tens la mateixa il·lusió per ensenyar que abans? Jo volia buscar una feina on no depengués de ningú, és a dir, que jo fos absolutament jo el responsable i que després em permetés parlar de la meva passió, que és la història. Aquí li explicaré jo de maltractat a Versalles. I em segueix interessant parlar del poder i de la injustícia i no sé què més, perquè penso que a través del coneixement, doncs la història m'absoldrà, ens donarà la raó. Per tant, esclar que sí. I et dic una cosa, Quan un dia em llevi i arribi a l'institut i no tingui aquesta il·lusió, no entraré a l'institut. I d'això, com s'hi arriba aquí, a decidir que et dedicaràs a això? No vull pensar que només és per aquelles classes, jo suposo que... No, home, tot influeix. Jo tenia una predisposició ja familiar, natural, cap a aquesta assignatura. Les teves classes van posar la cirereta. I després, òbviament, la universitat és un altre món. No sé si algun dia viuré d'això, però de moment estic fent el que vull. Te'n recordes de l'experiència del primer dia que et vas ficar en una classe i vas tancar la porta? Sí. Això no s'oblida. No. Això no I a més és s'oblida que mai. vaig començar amb les mateixes paraules que vas començar tu. Ah, sí? I quines eren? Les dades són els llibres, però que la història es fa a la ment de les persones. El que vivim, les experiències que tenim, són la història del demà i que hi hem de participar en això. Escolta, doncs, de debò que ha sigut un plaer, una sorpresa, un regal... El plaer també ha sigut de meu. tota aquesta trajectòria em quedo amb algunes cosetes, esclar. Fixa-t'hi, te'n podria explicar moltes, però aquesta segur que hi és i espero que no hagin de passar 20 anys més per tornar-nos a veure, Espero que no. Moltíssimes gràcies, de debò. Gràcies a tu, Vinga, Ángel. un petó.